Molt bé, doncs, com que em demanen unes paraules, diré que jo no sé quin segle ni quin cicle representen les altres opcions polítiques, però jo tinc molt clar el que representa Solidaritat Catalana a Girona. Representa l'opció independentista del segle XXI. Jo soc molt orgullós, estic molt orgullós d'encapçalar la llista per Girona. Quan es va fer la votació per veure quins serien els candidats, la veritat és que era una aposta brutal. No teníem ni idea que sortiria. I la veritat és que per Girona ha sortit una llista impressionant. I tenim de tot, tenim una transversalitat impressionant. Tenim des de doctorats de Harvard fins a líders de les consultes populars. I jo voldria dir-vos que tenim ecologistes de primera línia i tenim